de primera i el 3 de segona. Hem de lluitar cada dia perquè tots i totes tinguem els mateixos drets. D'ahir la importància d'aquestes primeres jornades que espero, i us dic de tot cor, que siguin les primeres de moltíssimes. Així que gràcies per convidar a l'Ajuntament, gràcies en nom de Marina i endavant. Gràcies. Ya, si no me equivoque, y disculpemos si me equivoque, y en especial disculpes en Encarna, tenemos que convocar a la representante de la Asociación Suman de Pares y Mares LGTBI. Encarna Mayordomo. Bona vesprada, buenas tardes. Vull també donar les gràcies, me reitere, en primer lloc a l'Ajuntament d'Altura per el seu apoyo i representació en aquestes primeres jornades LGTBIQ+, unes sigles que representen persones lesbianes, gays, trans, bi, intersex, queer y un mes por el resto de una gran diversidad que existe. En segundo lugar, a las entidades organizadoras por invitarnos a participar y dar voz a las familias, un pilar fundamental en el desarrollo integral como personas de nuestras hijas, hijos e hijas. En tercer lugar, a las entidades que compartirán mesa para poner en común sus argumentos sobre la diversidad. Y por último, a las personas asistentes, tanto presenciales como virtuales, por dedicar parte de su tiempo a la diversidad y abrir su mente a lo diferente. Estoy encantada hoy de estar aquí representando a mi asociación Suman, formada por madres y padres de LGTB+, y una infancia diversa en expresión y o identidad de género. Yo como madre, con la peculiaridad de que soy madre de 2 hijas trans. En la segunda mesa de hoy tendré ocasión de hablar sobre mi asociación, qué hacemos, qué queremos. Os haré una pequeña introducción a la diversidad y a los diferentes tipos de LGTB más fobia, que junto con mi testimonio sobre mi experiencia de vida y mis nuevas realidades, espero os resulte interesante y os haga conscientes de que nuestras hijas, hijos e hijes necesitan una sociedad más libre, más justa, más igualitaria y más respetuosa. Gracias por vuestra escucha activa y doy paso al siguiente. Ara dones pas a Diego Morente, agente de policía LGTBI de la Vall d'Uixó. Hola, buenas tardes, soy Diego Morente, soy el coordinador de la unidad LGTBI de la Vall d'Uixó y en primer lugar dar las gracias al Ayuntamiento de Altura por celebrar nuestras instalaciones en las cuales vamos a hacer una proyección de la visibilidad de este colectivo. A todos los organizadores, a Rafa y demás, y sobre todo a los políticos que están aquí presentes, unos y otros, porque todos juntos podremos conseguir esa visibilidad y esa prevención que necesitamos tanto. Luego desarrollaremos un poquito más lo que es la estructura y la organización que tenemos dentro del cuerpo de la policía local para identificar esos supuestos delitos de odio que tenemos latentes y activos en la ciudadanía. Gracias. Y por último, doy paso, al representante de la asociación Gent and Paul, Ernest Andú. Bona vesprada a totes i a tots. Bona tarda, Altura. I bona tarda, resta. Anem a primer que primer de tot m'han de donar les gràcies a Genera, no? Els que esteu així i també a l'Ajuntament de Sierra avui siguen les meves paraules per a transmetre un missatge de repulsa, no? Portem unes setmanes prou dures en la comunitat valenciana, en el nostre territori. Pau que ve, precisament, el seu origen el té en Jorquera, en el Xúquer, en Albacete, en la Manxa, en el Mediterrani. Aquestes jornades de superdiversitat i drets venen molt al pas de lo que està ocorrent, no? En la nostra societat i en el nostre espai tot veïna. I vull que les meves paraules siguin per a condenar els fets d'ahir també, vull que interesses, company de la Vall d'Uixó, a la diputada provincial Tania Baños, que li darrere l'alcalde d'Alcora, que té tot el nostre recolzament. El nostre absolut
nostra comunitat. Com és també el president de l'associació, Ivan Bailan Quadros, que avui també volia estar amb nosaltres, però qüestions de dificultat que tenen en Montcada i més enllà, familiars, ja han impedit que traslladar un missatge de fraternitat a tots i a totes. Ara sí, agrair-vos a tots, a l'Ajuntament d'Alzira, moltes gràcies, el valor de les gràcies, no? Tan fonamental, el valor de les gràcies, de donar les gràcies, de ser agraïts en la gent i en el nostre entorn, perquè les gràcies és el que vull vostè així, no? El fet de ser agraïts i de ser benvinguts. Aleshores, gràcies també a Gailes, al col·lectiu Gailes, Rafa i també Bernat, per la vostra empatia, per la vostra fraternitat, per obrir les portes de la ciutat d'Alzira de la forma que ho fem, en aquesta sensibilitat. També a Rafa, d'este moment, no? Per suposat, cadascú dels que estan així, avui també a l'Associació dels Presos Socials ha volgut recolzar este acte, tot i que Antonio Ruiz és dels millors excèntrics que tenim, perquè va ser represaliat justament per la policia local de València. Així que a Antonio Ruiz vull dedicar-li este aplaudiment, si per favor pot ser. Antonio, la recuperació de la memòria democràtica del país que correspon a fer-la com toca en les persones i en els drets humans. Gràcies a tots, als monsatges que esteu presents, com ha dit també el company Diot, i al propi, bueno, en definitiva tot el govern, tota la corporació d'aquest ajuntament. Quan plantejàvem aquestes jornades, ni siquiera sabia que avui, finalment, com està previst, es reproduïa d'esta forma. D'esta forma tan gratificant, tan humana, tan solidària i tan pròpiament inclusiva. Així que vull també agrair-li a Toni Antinyol que estigués així, perquè, de fet, els fets que ha recorregut aquesta setmana passada, que tenen que veure també en la carrera de diversitat, també puc rebutjar-los. No es pot contribuir a construir un país en democràcia si algú es queda fora. Com tu saps, vam estar a la porta dels congressos per defensar els drets en l'àmbit laboral, en l'àmbit professional, en primera plana, com tocava, i en la via pública, on volem anar de la mà, en els parcs, en els espais públics i també en els privats, en tots. Així que Toni, gràcies per estar seguint a aquestes hores, tot i que estaves convidades de nou. Toni Antinyol és un gran referent del món de la cultura en Alacant i s'ha carrera que tant a prop es queda com fa poc ho vam pensar. I també que no estem avançant. Si volem avançar, si volem créixer, si volem progressar, també Rafa, hem de ser justos en el que diu l'alcalde de València, Ricardo Casal. Allò que diu que, com a meus espectadors que som part responsable d'allò que volem resoldre. Somos parte responsable de aquello que queremos resolver en la medida en que somos espectadores. Gracias a todos y a todos por estar así. También a Francesc, al company Carles Cortés, que és el director de Cultura que sempre s'ha guanyat a l'Universitat d'Alacant, també a tots i a tots, i també al professor d'Història, Josep Montesinos, que recolza avui la Facultat d'Història este acte, perquè és història, el que fem així, superdiversitat de vida. Gràcies.